important, que a més és la gran assignatura pendent fins ara del ferrocarril a Espanya, que és la puntualitat. Tenim un 99,18% de puntualitat a l'AVE. A més, amb compromís de devolució si el tren arriba tard. Doncs bé, en lila veiem la nova tecnologia que entra. I vull fer èmfasi en que moltes vegades s'adopta una perspectiva com que el problema ferroviari ja està fet. Algú diu, l'estació del camp ja està allí, no es pot canviar. Bé, el salt tecnològic, que és tot el que està en lila, s'està fent ara. És una cosa que està passant en aquest moment. Perquè l'obra, el que està en punts, és el traçat del corredor del Mediterrani i l'enllaç. Per tant, és a dir, o ens plantegem la reforma del salt tecnològic ara, que encara estem en la fase d'introducció de la nova tecnologia, o segurament quan estiguem en fase de creixement el nostre posicionament estratègic serà tan dolent que difícilment puguem aleshores arribar a algun lloc. És a dir, quan s'introdueix una nova tecnologia, qualsevol, qui entra primer normalment agafa els beneficis a la fase de recollir beneficis. Per exemple, si Nokia és la primera que fa telèfons mòbils, la primera que s'interessa per la tecnologia de telèfons mòbils, quan això s'extén a tota la població, segurament és la líder del mercat. Doncs en aquest cas, si esperem a que el salt tecnològic s'hagi definit per aleshores plantejar els nostres dubtes, els nostres problemes, segurament serà massa tard i alguns hauran agafat una posició preponderant. Amb aquesta transparència el que he volgut és fixar la situació preexistent de l'estació de Tarragona a l'any 2004, que jo li dic l'any 2 abans del salt tecnològic, que és el 2006. Si ens fixem, això són dades de tota Espanya, els trànsits ferroviaris es poden definir entre serveis de rodalies, serveis de mitja distància o regionals i serveis de llarg recorregut. Doncs a tota Espanya, l'any 2004, la tercera estació en serveis regionals és Tarragona. I a tota Espanya, l'any 2004, la setena estació de serveis de llarg recorregut és Tarragona. Per tant, quan algú demana des de Tarragona que teníem una centralitat ferroviària que ve des de l'any, si no m'equivoco, l'any 52, quan un alcalde aconsegueix que Tarragona faci aquest paper d'enllaç entre les dues vies principals d'Espanya, aquesta preponderància ferroviària arriba des de l'any 52 i acaba, o està acabant, a partir de l'any 2006 en un procés que acabarà l'any 2012 o 2011 quan s'acabi l'enllaç del corredor del Mediterrani. Però bé, està passant, per tant és ara el moment de plantejar algun dubte. Ja amb aquestes dues primeres diapositives el que hem fet ha estat situar una mica la posició prèvia i ara anem a mirar com ens movem al Camp de Tarragona, perquè ja he dit que estem fent una aproximació des del punt de vista de l'usuari. Amb aquesta, si agafem el mapa de l'esquerra, per exemple, la mobilitat en dia feiner, segons les dades de 2006, que és la darrera enquesta de mobilitat quotidiana que s'ha fet, veiem que realment el 72% dels viatges són interns del Camp de Tarragona. Aquest seria segurament el principal problema de mobilitat de la regió. De tots aquests viatges, el 6,1% es fa en transport públic. A la regió metropolitana de Barcelona es fa un 20,1%. Però després, si ens fixem en els viatges que no són interns del Camp de Tarragona, veiem que immediatament que la relació principal és amb la regió metropolitana de Barcelona, 100.000 viatges diaris. Hi ha molta distància, Terres de l'Ebre 18.800 i Terres de Ponent 8.400. Si ens passem a cap de setmana o dissabtes i festius, com diu aquí, tenim que la quota del transport públic disminueix, però la relació amb la regió metropolitana de Barcelona arriba a una relació inferior a 1 a 4 respecte a la mobilitat interna al Camp de Tarragona. Per tant, això el que ens ha d'ajudar és també a fixar la situació de mobilitat real de la gent, que és, primer, una demanda de mobilitat interna i, en segon lloc, una pressió important de la regió metropolitana, una necessitat d'una relació potent amb la regió metropolitana i després una quota de transport públic realment millorable. Doncs bé, arribem ja a la implantació d'aquesta nova tecnologia, concretament al Camp de Tarragona.
com hem vist, teníem un problema de mobilitat, de falta de transport públic, és a dir, d'una quota de mercat del transport públic millorable. No obstant això, la planificació vigent, en espera d'aprovació definitiva, ens està dient que les noves estacions del Camp de Tarragona es situen fora de les ciutats. Bé, és una forma de promocionar el transport públic curiosa, com a mínim, és a dir, i més el ferroviari. I volia destacar també en aquest apartat que això no és un joc de suma zero. El problema de mobilitat al Camp de Tarragona, alguns intenten plantejar que Tarragona perd i Reus guanya, però aquí no hi ha suma zero. Aquí Tarragona perd i a Reus es queda igual que estava. És a dir, perdem tots al final, perquè a mi aquesta estació que diuen central, que està a 5 quilòmetres de Reus, que Reus té una altra estació, que em diguin quin avantatge suposa pels ciutadans de Reus. És a dir, en el moment que tu has de fer un desplaçament, diguéssim, que no és a peu, per arribar a l'estació de... comença a ser indiferent que estigui a 5 quilòmetres de Reus que estigui a 10. És una qüestió menor. La qüestió és que la facilitat d'accés al transport públic es redueix en qualsevol dels casos. I després fixem-nos que l'estació central i intermodal, però aquí al costat hi ha una altra estació, un altre puntet que posa terminal aeroport, perquè és que la terminal de l'aeroport està allí i l'estació de central està aquí, i aleshores vostè baixa